Bon dia, som els alumnes de 6è de l'Escola Els Horts del districte de Sant Martí. Els meus companys, l'Emma, la Jèssica, la Míriam, l'Ivan, el Jordan, l'Andrea i l'Àlex, i jo us presentarem, en nom dels nostres companys, el projecte que hem fet sobre l'aigua. És el primer any que l'escola participa en el Congrés de Ciència. Per això vam començar a buscar informació molt motivats. Tot ens despertava interès i ens costava trobar una bona pregunta per començar la recerca. Però un dia, un biòleg va vindre a l'escola a fer-nos un taller i al marxar ens va dir «Be water, my friends». Sabeu què vol dir la frase «Be water»? Segur que sí. Significa «sigues aigua». Vam buscar informació per saber ben bé en quin sentit ens ho deia. Vam trobar una frase de Bruce Lee que deia «Empty your mind, be formless, shapeless, like water. Put water into a cup, it becomes the cup. Put water into a teapot, it becomes the teapot. Water can flow, or drip, or creep, or crash. Be water, my friend». El missatge era «Buida la teva ment d'idees preestablertes. Flueix, adapta't, com l'aigua». Vam buscar informació. Què és l'aigua d'aquesta feta? On podem trobar aigua? Hi ha sempre la mateixa quantitat d'aigua al món? Vam estudiar els ecosistemes marins i llavors va aparèixer la paraula contaminació. Ens va preocupar molt com afecta les cadenes alimentàries i quins efectes té en tot el món. I llavors, fluint, vam trobar la pregunta a la nostra recerca. Podem recuperar l'aigua contaminada? Què és l'aigua? L'aigua, com totes les matèries, està formada per molècules. La molècula de l'aigua està formada per un àtom d'oxigen i dos d'hidrogen. Per això, la seva expressió química és H2O. Les molècules estan unides per ponts d'hidrogen. A la classe, van crear un model d'una molècula d'aigua amb plastilina. Van provar de fer una xarxa per poder imaginar millor l'estructura d'una gota d'aigua. Com podeu veure, l'àtom d'oxigen és de color blau i els dos d'hidrogen de color blanc, però en realitat són transparents. Vam unir les molècules amb uns escuradents que van fer de ponts d'hidrogen. Les molècules en estat sòlid s'ajunten, en estat líquid es separen i en estat gasós es separen encara més. És molt difícil trobar aigua pura a la natura, degut a que és un gran dissolvent. Mentre circula per al terra o baixa cap als aqüífers, que són aigües subterrànies, dissol i arrossega nombroses substàncies que la poden fer no potable. A la natura, l'única aigua que no conté minerals dissolts, l'aigua destil·lada, és l'aigua de la pluja abans d'entrar en contacte amb el terra. L'aigua natural és l'aigua que trobem a la natura. Pot ser subterrània, fonts, aqüífers, o bé superficial, llacs, rieres i rius. Pot tenir un gust diferent segons si entra en contacte amb algunes substàncies que s'incorporen a la molècula. En l'aigua potable, aquestes substàncies poden ser carboni, sals, ferro, però també dissol substàncies dolentes que la poden fer no potable. Per tant, vam veure que era molt important saber per on passava l'aigua. Depenent del seu recorregut, dissol unes substàncies o altres. Per continuar la recerca, havíem d'esbrinar on trobem l'aigua. Vam seguir cercant informació sobre l'aigua i vam descobrir que el 65% i el 70% del nostre cos és aigua. En variables, els nens i nenes i les dones tenim un percentatge lleugerament superior. I vam voler saber exactament quant aigua tenim al nostre cos. I ho vam calcular. Us faré un exemple. Hi ha una persona que pesa 50 quilos i ho tenim que multiplicar per 70, que seria més o menys l'aigua que tenim al nostre cos. Doncs ho multipliquem. 50 per 70, i el que ens dones ho dividim entre 100, i ens donaria 35 quilos. Tenim 35 quilos d'aigua al nostre cos, i els altres 15 estan formades d'altres substàncies. Vam observar que perdem molta aigua amb la suor, les llàgrimes i l'orina,
L'ésser humà elimina aproximadament un litre i mig d'orina al dia. 95% és aigua, 3% és urea i àcid úric, 2% són sals minerals. Hi ha un òrgan que es dedica a fer de filtre, el ronyó. Vam cercar i classificar totes les formes en què trobem aigua al nostre planeta, és a dir, la hidrosfera. La vida a la Terra depèn de l'aigua, en forma de precipitacions, fluid per la superfície o per el subsol. L'aigua és necessària per a tots els éssers vius de la Terra, des de l'insecte més petit fins a la ballena més gran. Un 60% de la superfície de la Terra és coberta d'aigua. Un 90% de l'aigua total del planeta és salada i es troba formats al mar i als oceans. Només un 3% de l'aigua del planeta és dolça i no tota es troba disponible per als éssers vius terrestres. Un 79% de l'aigua dolça es troba amenaçada en forma de gel a les glaceres i claquetes polars. Un 20% de l'aigua dolça és aigua subterrània. I només un 1% de l'aigua dolça total forma el vapor d'aigua de l'atmosfera i els rius i els llacs. És l'única que podem utilitzar fàcilment els éssers vius que viuen als continents. No obstant això, haurien d'haver aigua a l'abundant per a tots. Si fos distribuïda més equivalentment i si no fos malversada i alternada a causa del mal ús i de la contaminació. Vam fer projectes al treball sobre un ecosistema marí. Va veure com la contaminació de l'aigua afectava i modificava la vida dels ecosistemes. Es va preocupar molt veure que l'aigua del planeta és sempre la mateixa. I d'aquí la nostra pregunta. El cicle de l'aigua combina un futur amb aigua sempre contaminada? I pot recuperar l'aigua que s'ha contaminat? Vam voler veure com contaminàvem l'aigua amb les nostres actuacions quotidianes i vam demanar d'anar a les clavegueres de la ciutat de Barcelona. Vam anar al passeig de Sant Joan i ens van deixar un casc i un plàstic per recollir els cabells i ens van demanar que no toquéssim les parets perquè l'aigua podria portar microorganismes. L'aigua de les clavegueres tenia una olor molt mala i feia un color marró. L'aigua de les clavegueres portava els nostres excrements, la nostra orina, el sabó de la rentavaixelles, la rentadora, l'aigua del lavabo, l'aigua de la banyera, tot el que les canalitzacions d'aigües residuals portava de tots els edificis de la ciutat. Però també l'aigua de la pluja que arrossegava, cigarretes, solis als cotxes, plàstics, etc. Tota aquesta aigua acaba en les depuradores d'aigües residuals amb l'objectiu de netejar i depurar tota l'aigua. Els fangs caldrà tractar-los més adientment per a la seva destinació final, reciclar-los o en abocadors. Per veure la complexitat de depurar l'aigua, vam idear un model de filtre. Vam portar de casa ampolles petites d'aigua i vam tallar-ne una quarta part de la seva alçada. La part tallada en forma de but la vam posar a sobre l'alta part sumant de l'ampolla. Vam decidir entre tots que per embrutar l'aigua utilitzaríem tres substàncies ben diferents, oli, vinagre i cacau en pols. De filtre vam utilitzar un cotó fluix i una xarxa petita. El cacau en pols es va quedar al cotó fluix i l'oli a la xarxa, però el vinagre continuava dissolt a l'aigua. Vam provar el mateix amb un filtre de cafetera, però els resultats no van millorar. Vam anotar tot el procés i les conclusions. Quan vam parlar amb el grup, vam pensar com podíem treure aquest vinagre de l'aigua. Llavors va sorgir la idea de que potser si copiéssim el que fa la natura podríem aconseguir treure el vinagre de l'aigua. Vam posar sobre aigua bullint una safata de paper d'alumini amb gel a sobre. Efectivament, l'aigua es va depurar. Van aparèixer les primeres gotes i les vam tastar. I no sabia vinagre, era aigua pura. El cicle de l'aigua a la natura va reciclant l'aigua, de manera que aquesta no desapareix, sinó que es transforma i alhora es manté en quantitats totals.
La conclusió del nostre treball és que la natura té formes pròpies de depuració que garanteixen que l'aigua del planeta es recicli constantment. Però això no s'ha de tranquil·litzar en excés, perquè l'aigua que hem vist que es destila i es torna a ser pura, quan cau en forma de precipitació, pot tornar a dissoldre con contaminació de l'atmosfera contaminada. De manera que quan caigui a terra ja no sigui pura. L'aigua disponible és un percentatge molt reduït de la totalitat de l'aigua de la hidrosfera. Cal no fer-la més vell i utilitzar-la en cura. Jacques-Yves Cousteau, un oceanògraf i cineasta francès, li agradava molt l'estudi dels ecosistemes marins i va ser ell qui va dir: el cicle de l'aigua i el de la vida són un. Nosaltres hem estat els responsables, els representants, però és la feina de tot sisè. Laia, Nahuel, Angélica, Lola, Sebas, Evan, Adrià, Natàlia, Álvaro, Paula, Dari, David Dimitrov, David de la Cruz, Lina, Iraís, Elsa, Jonathan i Aaron. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat.